destacar-ho de sòl industrial, amb les seves reserves de vials, les seves reserves de zones verdes també, i procurant parcel·les grosses perquè s'hi pugui ubicar activitat econòmica grossa del sector logístic, del sector industrial, i també doncs, habilitant en els terrenys de l'Incasòl també parcel·les. No? A Valls el que fem és, a través de l'Incasòl, continuar desenvolupant aquest polígon d'activitat econòmica i ho fem a partir de la inversió de 10 milions d'euros, on l'Incasòl fa d'administració actuant, per tant, fa de líder d'aquest desenvolupament, i el que fem és desenvolupar aquestes 62 hectàrees de sòl per tal de poder continuar ubicant activitat industrial i activitat logística a partir de parcel·les, en un primer moment parcel·les doncs de tamany gran, perquè són activitats que necessiten unes parcel·les adequades amb aquests tamanys de més de 4 hectàrees, i després acabant doncs, de relligar amb parcel·les més petites, entre 1 i 4 hectàrees. Redacció del projecte hi estem ara, licitarem obres mitjans finals del 25, inici d'obres el 25, per tenir-les finalitzades l'any 26.